Recte final del programa amb la secció Entitats, amb l'Anna Entraigues. Anna, avui has parlat amb l'Albert Botell de Cineastes de Granollers. Efectivament, amb ell hem parlat de Cineastes de Granollers, d'aquest grup, i també de la segona convocatòria de la beca de cinema documental Víspar. Ho veiem. S'acaba d'obrir la segona convocatòria a la beca de cinema documental Víspar i justament per això avui volem parlar d'aquest tema i parlar també amb un dels responsables dels Cineastes de Granollers i membre del Cineclub, l'Albert Botell. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies per convidar-nos. Agafem de ganxo, com dèiem, que s'ha obert aquesta segona convocatòria, però deixa'm primer a demanar-te que ens expliquis una mica qui sou, què feu, la gent de Cineastes de Granollers. Bé, Cineastes de Granollers va néixer fa ja molts anys, l'any 95-96, quan des del Cineclub vam decidir doncs, celebrar el centenari del cinema amb una mostra que recollís tot el cine que s'havia fet a Granollers entre els anys 20 fins als 80, que és la irrupció del vídeo. No? Arrel d'aquí, al fer les projeccions, varen trobar-nos molta gent que havia fet cine abans i varen decidir tirar endavant el projecte de Cineastes, que era que, més o menys cada any, es fes un curt sobre una temàtica granollerina. La idea era molt simple, era aquesta, s'acotava doncs, el temps, perquè la cosa no s'allargués molt, i d'aquí doncs, va començar el que ha estat fins ara Cineastes de Granollers. Decidiu anar un pas més endavant, i és crear aquesta beca documental, o afegir una peça més a l'activitat que feu, i sorgeix aquesta idea. Sí, perquè clar, o sigui, sempre hem intentat, des de l'Associació Cultural, buscar el buit en el món de la creació visual. En aquells temps, a finals dels 90, la majoria de gent no tenia càmeres ni equips d'edició, i nosaltres el que fèiem era proporcionar-los una càmera i un equip d'edició. Posteriorment això es va generalitzar i vàrem anar veient ja doncs, a partir de finals del 2000, 2010 o així, que fer un festival de curtmetratges a Granollers no era prou útil per a la gent que volia fer cine, perquè ja hi havia molts festivals amb premis més ben dotats, i havia perdut una mica el sentit que sempre ha tingut Cineastes d'ajudar. Llavors, vàrem pensar que una bona manera d'ajudar era fomentar la creació a partir d'una beca de cine documental. Per què cinema documental, Albert? Perquè ja està més desprotegit el cinema documental que el cinema de ficció. Hi ha molt més ficció que documental. I també teníem que volíem potenciar un tipus de cinema documental que no fos el reportatge televisiu, que és un altre gènere, sinó que fos un documental més aviat de creació. Llavors vàrem parlar doncs, amb l'Alba Bernosell de Cultura, i li va agradar molt l'idea, però esclar, diu, important doncs, seria obrir-ho també a altres agents de la ciutat que poguessin col·laborar, sumar esforços en aquest projecte. No? D'aquí va ser doncs, que parléssim amb l'Arxiu Municipal de Granollers, amb Granollers Audiovisual i amb BioTV. Cadascú, des del seu punt de vista, des del que ells tenien, ens aportaven doncs, això per poder fer un documental. No? Així, sumant doncs, aquestes diverses idees col·laboracions, s'articula aquesta beca de cinema documental, que en una primera edició va tenir una molt bona rebuda. Sí, es van presentar 19 projectes, que per una primera edició està molt bé. Eren molt diversos. Hi havia dos o tres que podien haver guanyat, i el que vàrem ser optar pel que tenia els ítems més, que nosaltres havíem establert una sèrie d'ítems per cada producció, i era el que complia més en tot el que nosaltres creiem. No? Tant la manera de produir, la manera de presentar el projecte, era aquell que s'ajustava més al que volíem nosaltres. I de fet ja és una realitat aquest documental, explica'ns una mica del resultat que n'ha sorgit. Es va presentar el mes de desembre en el Centre Cultural i es diu Camí de Maig i és una mescla de la plataforma de l'ESPA, que la protagonista és una dona que està a l'ESPA i presenta aquesta problemàtica, i també amb l'amo d'un bar. O sigui, una mica és la vida del barri
on hi ha el camí ral, i la problemàtica de l'ESPA. No? Penso que el producte aconseguit està prou bé, està molt ben realitzat, i n'estem contents i esperem a veure què passa l'any que ve. No? Això, ara esteu a la recerca ja de nous projectes, es poden començar a presentar. Les bases han canviat respecte a la primera edició? Hem ampliat els diners de 3.000 a 4.000 amb cash, diguem-ne, i després s'han especificat més alguns detalls que per inexperiència a la primera convocatòria quedaven una mica confosos, no? Com per exemple la jornada de plató de Granollers Audiovisual dintre de l'horari, que es limita això, que no es tira més el braç que la màniga, perquè és clar, s'han d'acotar molt, molt bé les coses. No? També s'ha incorporat en el jurat, o sigui, en el grup de cineastes. El jurat està format per la gent de BOTV, Arxiu, Granollers Audiovisual i el col·lectiu de cineastes, que són bueno, la Berta Diumaró, la Marina Estapinyan, l'Agustí Coromines i jo mateix. I en aquest grup vam pensar que estaria bé buscar algú de prestigi que ens ajudés també a la difusió. I en aquest cas la Neus Ballús, la directora de La Plaga, sí, que som molt amics i que està molt vinculada. Vallesana també. I està molt vinculada. I ja, quan li vam explicar la primera beca va estar entusiasmada amb la idea. I quan li vam dir, diu, no sé com ho faré perquè està molt embolicada en projectes, però segur que sí, diu, perquè m'agrada molt aquest projecte. No? I aquí estem. I les persones que ens estiguin escoltant, que tinguin alguna idea en ment, quins són els requisits indispensables per presentar el projecte? Sí, o sigui, el curt hauria de tenir una durada entre 15 i 25 minuts, i pel projecte han de doncs, especificar doncs, el guió, una mica com ha d'anar, les fonts documentals, si és que n'hi ha, i també la producció. És molt important saber la producció com la faran, perquè, esclar, si presenten un projecte d'una reconstrucció del bombardeig de Granollers durant la Guerra Civil, ja, bueno, escolta'm, 4.000 euros, per clar, molta imaginació que hi posi, serà complicat. S'ha de ser realista. No? I detallar tots aquests ítems i posar-se en contacte doncs, amb l'Associació Cultural de Granollers, a la nostra web, i allà els poden atendre i els acaben d'explicar els dubtes que puguin tenir. I tot plegat, hi ha de temps fins al 20 de març, si no m'equivoco. No t'equivoques, el 20 de març, o sigui, falta aproximadament un mes. Hi ha gent que s'ha interessat ja per presentar-se, pensem que s'hi presentarà gent, vist el resultat de l'anterior. Però, esclar, m'imagino que una setmana abans potser n'hi haurà 3 i el mateix dia se'n presentaran 20. La gent va a última hora, és lògic. Doncs, Albert, estarem al cas de veure com evoluciona aquesta segona edició, també amb la participació, com deies, de Vallès Oriental Televisió, on es podran emetre aquests documentals, i ens seguim parlant. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres.